Viladecans té en marxa el Pla de Prevenció d'Incendis Forestals fins al 31 d'agost. El dispositiu d'informació i control promogut per la Diputació, l'ADF Sant Ramon i l'Ajuntament, compta amb dos vigilants que fan rutes per la muntanya per evitar conductes negligents o incidències. Abans de l'estiu, l'Ajuntament també ha realitzat diferents tasques destinades a evitar incendis, com ara el desbrossament de marges o el manteniment de la franja de protecció d'incendis entre la trama urbana i el bosc. Cal recordar que no es poden abandonar deixalles ni objectes de vidre a la muntanya, ni tampoc llançar cigarretes o llumins encesos, ni fer fogueres o barbacoes. En cas de detectar alguna columna de fum, cal avisar al 112.